Els objectius de l'empresa s'alineen amb el nostre objectiu de transformar el sistema productiu català, de recuperar pes industrial, però no de qualsevol indústria, sinó d'una indústria sostenible que contribueixi a la prosperitat compartida. I en un sector que considerem estratègic, d'atenció prioritària per part del govern, el que des del primer moment estem acompanyant en el camí de la seva transició cap a la mobilitat verda.